És important analitzar el text, analitzar doncs, cada frase amb els seus punts, les seves comes, què és el que, quines són les intencions, quin és el contingut del text. Els primers assajos, les primeres representacions, el text surt molt mecànic. I quan realment ja el sents a dintre és quan ets conscient de cada paraula que dius, per què la dius i com la vols dir. I quan ens posem en escena, el primer dia, el que fem és, bueno, és un acte, jo crec, que suïcida. El que els demano és que aquell dia es facin l'obra sencera. És igual, que la facin. I llavors, bueno, jo puc veure moltes coses en aquell moment. Som 8 actors, estem tot el dia junts, veiem totes les escenes que fem encara que no hi sortim, i espero que això surti superbé. Tinc moltes ganes d'estrenar amb els companys, no? De sentir el calor de l'estrena i tot. I crec que sortirà algo supermàgic, perquè ens estem deixant tots la pell. Crec que serà algú. Es fa una preparació boníssima, uns assajos fantàstics, s'està preparant tot molt, molt bé perquè la gent pugui entrar en el tema, i els primers que entrem som nosaltres. Si nosaltres no entréssim, la gent no hi podria entrar. I és tot molt, com, molt emotiu per nosaltres, perquè estàs vivint tot aquest ambient, tota aquesta cosa, t'introdueixes una mica en el món de les persones que no hi veuen i no hi senten. I doncs jo penso que la gent disfrutarà, el públic disfrutarà veient tot el treball que estan fent aquestes noies i que d'una manera o altra doncs repercuteix a tots nosaltres. I està molt bé, és una cosa, treball físic, treball mental, treball de tot, perquè tot el públic hi pugui entrar. No havia vist la pel·li, no coneixia l'obra, no havia llegit res, o sigui, per tant, per mi és nou, és un descobriment, i realment m'està agradant molt, és molt emocionant. Els primers dies ja, és una anècdota, però vam fer la primera lectura i hi va haver ja una persona que es va com emocionar. Jo encara no era conscient, no? Però després també veient assajos o veient escenes, que venien ja coses aquí que deies, hòstia, però si encara no havia res posat en escena, encara no havia remuntat, com m'estic emocionant amb aquesta lectura o amb aquesta posada en escena d'una tonteria. O sigui, crec que serà potent, pot ser-ho, pot ser molt potent. O sigui, si heu vist la pel·lícula, doncs és la típica història que de pèls de punta, de temes super que es tracten molt poc i que en veritat són molt interessants. I, bueno, concretament en un personatge, que és la Helen, doncs és, bueno, és un repte, en majúscules, és un reptazo, perquè de cop transformar-te en una persona que l'únic estímul que rep de l'exterior és el que rep pel tacte i per les vibracions, és com una cosa super diferent i difícil al que tu ets ja, i a l'actuar qualsevol altre personatge que vulguis, que no pots empatitzar. Costa molt, i estic a través de molts exercicis i tot, doncs allà intentant, i bueno, cada dia una mica millor, però sí, un repte molt gran. Bé, El miracle d'Anna Sullivan és una obra força interessant pel fet de que el personatge principal doncs, és una nena sordcega, i això no deixa de ser sempre un repte, no? Vull dir, dalt d'un escenari, posar una persona amb aquesta dificultat i interpretar aquesta persona, doncs, suposo que per l'actriu doncs, és molt interessant, i pel públic veure-ho doncs, també. No? Un personatge que realment, a banda de ser un gran repte, de ser un regal, perquè com a actriu posar-te la pell d'una dona que està superant constantment el seu passat, el seu present, que és la relació que té amb la família Keller i amb la Helen Keller, i també cap a on vol arribar, no? És una lluita constant, és una batalla constant per superar-se. Però en realitat sempre hi ha una força transformadora, que és no podem baixar els braços, no podem permetre que a algú, perquè és diferent, en aquest cas la Helen Keller, perquè no hi veu ni hi sent, ja l'estigmatitzem d'entrada, l'esclafem d'entrada i no li donem una oportunitat per viure. No sé què, l'edat, no? Sí. Aquí és el boníssim de tu mare. Vale. Quan respons coses directes amb ella, directes, vale. Com en tinc més de 20. Vale. Després hi ha una altra resposta, que és la de, també, per exemple... Sense comptar amb la sort. Sense comptar amb la sort.
¿Saps? Ya anirem buscant algunas que puguis tombar-te, perquè no sigui tant, alguns blocs, però això anirem trobant, eh? Vale. Aquest és que més que res per... Jo ara, jo sóc conscient de quines faig, llavors vull dir, si me n'heu d'afegir per mi no és problema, vale. Perquè jo ara, les que faig és amb la reflexió del doctor, dels nens, de tot el que puc imaginar, com a coses que visualitzo. Vull dir que podem afegir-ne més. Que està bé, però n'afegirem, perquè hi ha algun moment en el que... No han portat la feina. No, és a casa. Diuen molt lluny? No massa, una milla. Crec que podré esperar una milla. La Helen també l'espera vostè, amb impaciència. Ha notat tant moviment a casa que per ser per alguna cosa, qui sap el què. Jo m'esperava una solterona dura i seca. És molt jove, vostè. M'hauria d'haver vist quan vaig sortir de Boston. Aquest viatge m'ha envellit molt. No, el jove... D'emoció, per part vostra. Esteu, totes aquí esteu superemocionades. Teniu una emoció perquè us trobeu, perquè tu saps que t'espera, perquè tu és la teva... Bueno, poder, el miracle de la teva filla, no? Vale? Li falta una mica de xispa. Què és el primer que vol fer amb la meva filla? Què és el primer que li vol ensenyar? Sí. Vale? Què és el primer que li vol ensenyar? O sigui, ja has de fer un canvi a dalt de registre quan li preguntes què és el primer, no? Perquè vol saber-ho, dona-li una importància en aquest, què és el primer que li vol ensenyar a la, meva, a la Helen. Val? Va, sí, clar, jo feia rotllo una entrevista de feines, no, és no, més no, un examen no, no, que no, no pas un interès està, real. Saps què passa? Que s'està anant, el bucle s'està anant a l'avorriment d'escena. No, no, per... Cuidado, va, no és avorrida, eh? No, no dic això. I si estàs tremolent, estàs nerviosa amb una obra de teatre que tinc que sortir, estic molt nerviosa, però sí. M'entens, sí. Vale? Per tant, aquest... Estàs... No. Vale. Però és igual. No, no, però no, en fi, estic com un flam. Sí, vale? Ja està. És aquesta la intenció. Sí. Ja, m'ha agradat molt la pausa de les... quan us quedeu soles, quan ell marxa a buscar el baúl. Quan ell marxa a buscar el baúl, sí. Hi ha una pausa molt maca. Vale. Aquesta la mantenim. Jo m'esperava, no sé, una... solterona dura i seca. És molt jove, vostè. M'hauria d'haver vist quan vaig sortir de Boston. Aquest viatge m'ha envellit molt. Vull dir molt jove per tractar amb algú tan difícil com la Helen. Ho vull intentar. Cuando me dijo el bar que íbamos a trabajar con El milagro de Anna Sullivan, me salió la piel de gallina porque es una de las obras más increíbles de la que más me gusta, y hay escenas de lucha brutales. Lo que me gusta mucho de este proyecto es que normalmente con los directores con los que trabajo es muy difícil hacerle entender la dificultad que los actores tienen en utilizar la violencia, el conflicto, la fuerza y todo. Lo más complicado de todo, siempre lo digo, no es aprender a dar una bofetada o aprender a empujarse o a pegarse, sino más bien es cómo hacer que estas coreos sean vivas. O sea, cómo efectivamente vivir de verdad dentro de estas circunstancias, estos personajes. El proceso está yendo muy bien, muy duro, pero me sorprendo muchísimo de cómo entre Marga, la asistente de la ayudante de dirección, Empar, yo y todos los actores nos estamos digamos, comunicando muy bien. Hay una comunicación casi telepática. Primer de tot, aquesta obra ha estat un gran descobriment per mi. Jo no la coneixia. I quan vaig començar a investigar, més basada en un fet real, comences a saber la història d'aquesta persona i al·lucines. Bueno, jo vaig al·lucinar bastant. Va ser un descobriment molt bo. Hi ha molt bon ambient d'assaig, tot i que hi ha molta exigència i ens fan assajar molt, però hi ha bon rotllo, ens entenem entre nosaltres, és divertit. Però en aquest cas hem fet servir una tramoia bastant clàssica del teatre, o sigui, hem intentat fugar els decorats, fugar els terres,
També jugar molt amb materials molt orgànics perquè, diguéssim, la obra passa en una època molt determinada i hem jugat molt a favor d'aquests elements. I després, bàsicament, tot l'altre és molt, un treball molt de tramolla. Ha sigut bastant agradable treballar en aquest sentit perquè realment hem recuperat pues, les eines clàssiques de la tramolla teatral, que algunes d'elles i molts oficis d'aquests s'estan perdent. És una escenografia molt visual, molt senzilla, però també complexa alhora, perquè els canvis de nivell, diguéssim, en teatre, quan t'aixeques de terra, ja comences a tenir molts problemes de soroll, de moviment, d'acció, hi ha escenes que són molt físiques, llavors en aquest nivell pues, s'ha fet una feina també d'assaig. Des del principi hi havia unes maquetes de construcció, en els que els actors ja podien visualitzar com eren aquests espais per tenir-lo molt clar en el moment que s'havien d'acotar, no? Perquè els espais són molt acotats. És una obra que parla de valors, que parla de la superació personal, que parla del coratge, de la valentia, de la paciència, de com un ésser humà pot, mitjançant la paciència, la constància, els reptes personals, arribar a la superació. Que em sento molt satisfeta, penso que un projecte que fa molts anys, que volia portar a terme, perquè és una obra molt complexa, una obra que té moltes disciplines diferents, doncs el resultat per mi ha estat molt satisfactori.